Bona vesprada a totes i tots. Vaig a parlar-vos d'uns fets que van passar fa quasi 300 anys, en el segle XVIII, ací a la Badia de Xàbia. Les dades estan registrades a l'arxiu parroquial de Xàbia i el nostre historiador local, Juan Bautista Codí de Bas, les va investigar i estudiar i les ha escrit en un llibret que ha editat l'Associació de Barques Tradicionals. La història té a veure amb el corall roig. Dels tres tipus de corall que hi ha, el blanc, l'encarnat i el roig, el més valuós és el roig. I per això, pel seu valor terapèutic, per a adornos i per a joieria. I en aquell temps, fa 300 anys, molts mariners de l'Empordà es dedicaven a pescar-lo. I no sols a les seues costes, sinó a les costes de Mallorca i de Múrcia. Els fets tracten de dos llaüts de Castell de Begur, que és un poble de la costa de Girona, amb quatre tripulants a cadascun. Havien estat pescant corall durant tota la campanya i anaven carregats. I venien navegant des del Golf de Vera a Múrcia i tornaven cap a casa, al poble de Begur, a passar les festes i a veure la família a Catalunya. El corall roig es pescava amb la creu corallera, que es deia la creu de Sant Andreu, i tenia una estructura central de ferro i quatre braços, quatre branques d'arbre, quatre braços i amb unes bosses de sarsa amarrades que al arrastrar per baix feien que el corall caiguera dins. El corall el pescaven durant 9 mesos, des d'octubre fins al juliol. I quan tornaven a casa, per a passar a veure la família i passar les festes, i això era a l'estiu. El millor corall es troba als penya-segats, per les costes del Cap de Pals, de Vera, i per això s'allunyaven tant de casa. Yeah. Pues el que va passar és que un fort temporal de llevant va fer que un dels llaüts s'abocara i naufragara, davant del Cap de Sant Antoni, ací a la nostra badia. Els seus quatre mariners s'ofegaren, sense que els altres companys d'altre llaüt pogueren fer res. Els mariners de Xàbia, al veure el naufragi, van eixir a la mar per ajudar-los, però no ho aconseguiren. Els companys catalans identificaren els cossos del patró i un dels mariners que van aparèixer a la platja i van donar per desapareguts a la mar els altres mariners. Els mariners de Xàbia s'oferiren a portar els morts a la capella de Nostra Senyora de Loreto, que en aquell temps estava a l'actual Jardí de Loreto, al costat del Trinquet, a la vora de la Porta del Mar, dins de la muralla. Decidissin això perquè portar els cadàvers a la barca des de Xàbia fins a Castell de Begur era molt complicat, no podien conservar els cossos en condicions per ser tants dies de navegació. Els mariners de Xàbia acompanyaren els companys catalans portant els morts davant damunt de canyissos des de la platja fins a l'ermita, per soterrar-los a la sepultura dels mariners que tenien allà. La cerimònia la va presidir el paborde Don Pedro Cholby i queda reflectit als arxius que estava acompanyat per tres sacerdots i el sagristà. El rector els va escriure una carta al rector de l'església parroquial Sant Pere de Begur, dient-los que els pescadors havien estat soterrats en la sepultura dels mariners i se'ls havia realitzat els oficis menors funeraris. I tot això va passar fa 300 anys, entre els dies 26 i 28 d'agost de 1757, ací a la nostra badia de Xàbia.